l'associació Madre Mazzarello Amparito Baviera, per nosaltres conegudes carinyosament com les costureres solidàries, ens demostraran primer que res que la solidaritat no té edat i ens contaran que amb les seues mans dibuixen somriures a menuts de països molt llunyats. Jo volia explicar-vos el nom de la nostra associació perquè evidentment no sona, encara no eixim en premsa, ni en la tele, ni en cap lloc, però eixirem, eixirem. Bé, el nom Taller Madre Mazzarello Amparito Baviera respon a dues persones. Així n'hi ha alguna salesiana, nosaltres ho som, no religioses però sí d'esperit. Madre Mazzarello és la fundadora de l'Orde Salesiana. Com vosaltres sabeu, els salesians es funda gràcies a la iniciativa de Sant Juan Bosco i a petició d'ell, Madre Mazzarello funda l'Orde femenina de les salesianes. I com ho fa? Recollint a la gent del carrer i ensenya a les xiquetes a cosir. Bé, Madre Mazzarello queda allí, després veurem per què, explicat això, i després ve l'altre nom, Amparito Baviera. Bé, Amparito Baviera era ma mare i en l'any 95 falta la meva germana i la família entra en una depressió lògicament. Però això no se podia quedar allí, no podíem estar plorant cada dia i durant molt de temps. Aleshores, un dia, jo vaig passar per casa d'un amic que tenia una casa de teles, de cortina, i tenia un grapat de teles. Jo dic, i tu, Juanito, què vas a fer en això? Diu, jo tirar-ho. Jo dic, doncs espera't un poquet que jo parli amb ma mare, a veure si tot això que tenim, com se ho mengem, però som capaços de transformar una situació difícil, i pensem en la vida, tots tenim situacions difícils, però que hem d'anar endavant, no es podem quedar ahí. I bé, després de moltes negociacions amb ma mare, hi ha una dona major, 70 anys, jo dic, bueno, i per què aquesta dimensió materna que portem les dones, tinguem o no tinguem fills, i aquesta dimensió missionera o solidària, per què no som capaços de transformar tot aquest dolor que tenim en algo positiu, en primer lloc per a nosaltres, i en segon lloc per a aquella infància que tal volta no tinga mare o no tinguen germanes, però que també se mereixen tindre una mare, una germana, algú que sense conèixer-los pensa en ells. Bé, ma mare què sabia fer? Cosir. I ma mare va acceptar aquest repte i digué, bueno, és de veres, la vida ha de continuar, no igual, d'una altra manera, però cal seguir. I cal seguir fent d'allò negatiu i del dolor algo positiu. Positiu per a un i positiu per als altres. Es comencem a cosir en aquelles teles que ens dona Juanito, i la gent se va enterant, Jo us puc assegurar que avui en dia, que ja som unes 60-70 persones involucrades en aquest projecte, és molt més el que recibim nosaltres d'estos xiquets que no coneguem que el que nosaltres donem. Ens nutrim sobretot d'allò que ens donen i que en les cases quasi ho van a tirar. Qui no té un retall de tela, que se'l compra per fer-se una falda i mai se la feu, o qui no té unes llanes, que sa tia li anava a fer una jaqueta i mai li la feu. En fi, aquestes coses que ja no són útils en les cases, sinó que més bé mos obren. I en això és en el que nosaltres, com aneu a veure, i crec que si ja heu visitat l'exposició baix heu pogut veure, en això és en el que treballem nosaltres. Nosaltres no tenim ni podem presentar cap projecte, com heu fet altres associacions, i jo us felicite, no tenim un lloc, nosaltres no tenim capacitat d'anar a la Índia o d'anar, però sí tenim gent que va i li demanem que porten allò que nosaltres hem fet. Ma mare sempre dia, quan la gent anava, no sé, per recordar, després veureu a Jaime, el president de Motores Sin Fronteras, que va ser el primer que va col·laborar amb ma mare per portar els seus vestidets a Mali, li dia, unes fotografies sí que voldria jo. I clar, eixe goig de veure eixe vestidet que ella ha fet en casa, en una saleta que ningú sap i no res, i després se veu una xiqueta negreta en el seu vestidet, doncs això és vida.